Enguany es commemora el centenari del naixement del poeta valencià Vicent Andrés Estellés, un dels poetes més importants del segle XX. Davant d'aquesta efemèride, el Festival Literari de Capçalera de la capital del Bages, els Tocats de Lletra, ha organitzat un seguit d'actes per recordar la figura del poeta valencià i també es commemorarà a Joan Salvat Papaseit. Aquest any el tema és quotidians, per tant, és aquell tipus de literatura o de poesia basada en la realitat quotidiana del poeta, la realitat personal o col·lectiva, i que és un lema que ens ve com en ell el dit, perquè com deia la regidora, enguany celebrem dos aniversaris importants, el de Vicent Andrés Estellés, el centenari del seu naixement, i de la mort de Salvat Papaseit. Aquesta cita cultural se celebrarà durant la segona quinzena de setembre i té com a objectiu impulsar l'ús del català i fer present la cultura en el dia a dia de la ciutadania. Tot plegat fent-ho a través del foment de la poesia i la literatura, que no són uns àmbits doncs, potser tothom tingui presents en el seu dia a dia, però volem doncs, que a través d'aquest festival doncs, es pugui conèixer i doncs, generar aquest coquet d'interès doncs, per part de tots aquests públics que hi puguin participar. I això es farà a través d'una quarantena d'activitats, algunes d'elles ja consolidades, com ara el cicle Estranyes Parelles, el recital poètic competitiu o les conferències del Pessic de Lletra. Les novetats principals passen per l'estrena de dos nous escenaris que acolliran alguns dels actes. El Museu del Barroc acollirà una festa sobre el desengany del món i la Universitat de Manresa serà el lloc on rebre una lliçó magistral de poesia de la mà de Lola Casas.